La secció d'esquaix del Gimnàs Triops de Banyoles ha començat a recuperar la seva activitat un cop la regió sanitària de Girona ha entrat de ple a la fase 1 de desconfinament. Després de molts contactes amb la Federació Catalana d'Esquaix i de realitzar els plantejaments de diferents escenaris, l'Esquaix Triops ha elaborat un protocol que li permet reprendre els entrenaments en aquesta fase 1. I podem fer entrenaments personals i el que seria jugar a esquaix, a les pistes d'esquaix. Es pot fer individual o, si és federat, amb l'entrenador, sempre seguint les mesures de protecció indicades. Per dur a terme els entrenaments individuals o amb entrenador en el cas dels jugadors federats, és imprescindible una reserva prèvia de les instal·lacions que es fa via online a través del web del Gimnàs Triops. Els horaris queden limitats als trams que van de 9 a 12 del matí i de 4 a 7 de la tarda, de dilluns a divendres. Tot i pertanyar al mateix nucli familiar, però no poden entrar dos jugadors a la mateixa pista. En tot moment es du a terme un protocol d'higiene i seguretat que contempla la neteja a fons de les pistes dos cops al dia, una al migdia i una altra a la tarda. A més, després de cada sessió es desinfecten elements de risc, com poden ser els panys de les portes o els vidres de fons. A la vegada es controla la temperatura de tots els jugadors i aquests s'han de netejar les mans amb gel hidroalcohòlic per entrar al centre. Segons el protocol, s'han de portar sabates esportives per canviar-se-les abans d'entrar a les pistes d'esquaix. No es pot utilitzar la zona comuna per fer estiraments ni escalfaments i no es permet el lloguer de material. Els vestidors estan també tancats i no es poden utilitzar. Evidentment, aquestes mesures són provisionals i subjectes a la desescalada i s'aniran modificant a mesura que la situació ho permeti.